La ruta d'avui està assignada per un tal Naim i la seva descripció diu el següent. Ruta clàssica per pujar al Puig a Calm amb BTT des de Vidrà. Sortim per la pista asfaltada que va a Sant Privat. Poc després de passar a Xiuret, deixarem l'asfalt i agafarem camins, prats i corriols per pujar al cim del Puig a Calm a 1.514 metres. Tornarem per Font Tornadissa i Sant Bartomeu de Cubitasses. En dies humits hi pot haver molt fang. Aquesta és una ruta molt popular i amb molta afluència de senderistes, per qual cosa recomanem fer-la fora de dies festius i fora de temporada estival,